Hola a tothom, soc la Roser d'Artixoc i avui parlarem de les dents. Visitarem a la Valentina, que ens ensenyarà com està aprenent a rentar-se les dents. Veurem com són les dents d'una persona i les d'un cavall. Cantarem una cançó per rentar-nos les dents i jugarem a imitar animals. Avui no puc parar de somriure. Sabeu per què? Perquè he anat a la dentista i m'ha dit que tinc les dents perfectes. I és que me les cuido molt. Les dents no només serveixen per somriure i per ensenyar-les. Són una part molt important de la nostra vida perquè les fem servir per menjar. Com podríem mastegar una galeta o mossegar una poma si no tinguéssim dents? Aquest és un model de dents de persona. Aquí us podré ensenyar com són les dents d'un humà. Aquestes són les incisives. N'hi ha 8, 4 a dalt i 4 a baix. Tenen forma de pala i s'encarreguen de tallar els aliments. Les canines i premolars serveixen per esquinçar el menjar més dur, com la carn. I per últim, a darrere hi tenim els molars. Serveixen per xafar i triturar el menjar per a que ens el puguem empassar. Quan ens raspallem les dents, el que fem és treure tots els trossets de menjar que ens han quedat entremig. Així estan sempre supernetes i ens duraran molts i molts anys. Hem acabat de dinar i sopar, hem acabat de dinar i sopar, hem acabat de dinar i sopar, em rento les dents, poso pasta al raspall, poso pasta al raspall, em rento les dents. Dreta, esquerra, amunt i avall, dreta, esquerra, amunt i avall, dreta, esquerra, amunt i avall, em rento les dents. I segur que ja sabeu que hi ha molts animals que també tenen dents, com per exemple els lleons, que tenen uns ullals molt esmolats per esquinçar la carn, que se la mengen crua. Podeu fer un rugit com un lleó? Preparats? 1, 2 i 3. Molt bé! Els gats, que són com lleons petitets, també tenen unes dents superpunxegudes i esmolades. Sabeu què fan els gats quan s'enfaden? Podeu fer com els gats quan s'enfaden? 1, 2 i 3. Molt bé! Per altra banda, animals com els esquirols no necessiten esquinçar res. Per això tenen les incisives molt grans i fortes per poder rosegar fruits secs. Podeu fer cara de rosegador com un esquirol? A la de 1, a la de 2 i a la de 3. Els taurons cacen peixos que naden superràpid. Per això les seves dents són com una trampa de la que és molt difícil escapar-se. Podeu fer que caceu com un tauró? Sí? 1, 2 i 3. Molt bé! I els cavalls, que mengen herba? Voleu saber com tenen les dents? Mireu, mireu.
Això és una mandíbula de cavall. Aquesta és la part de baix. Aquí podem veure com els cavalls tenen les dents molt diferents de les persones. Tenen les dents del davant, les incisives, molt fortes i esmolades. Són ben bé com un tallagespa. I a la part del darrere tenen un munt de molars molt grossos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 i 12. Aquests molars els serveixen per mastegar molt bé l'herba abans d'engullir-se-la. Però mireu, també tenen un parell d'ullals. Com és si no mengen carn? Els fan servir només per defensar-se. Les dents ens serveixen per mastegar el menjar, ens ajuden a parlar i també ens agrada molt ensenyar-les quan somriem. Foto! Però quan naixem no tenim dents. Els bebès no tenen dents, no les necessiten, només mengen llet de la seva mare. Però a mesura que necessitem menjar més coses, ens comencen a sortir les dents de llet i ja podem mastegar fruita, verdura, carn i peix. Però què passa després? A partir dels 6 anys, més o menys, ens cauen les dents de llet i ens comencen a sortir les dents permanents, les que tindrem tota la vida, com les meves. A la meva amiga Valentina ja li han sortit les seves dents de llet i tot just ara està aprenent com cuidar-se-les. Hola, Valentina! La Valentina té 2 anys i les seves dents de llet les fa servir per menjar moltes coses. Coses tovetes, coses dures, coses dolces, coses salades, coses fredes i coses calentes. Però encara que és petita, la Valentina ja sap que s'ha de cuidar les dents. I ja té el seu raspall i pasta de dents. La seva mare l'ajuda, però ella es raspalla les dents tota sola. I practica cada dia. Molt bé! Les dents ben netes! Moltes gràcies, Valentina. Fins aviat! Que interessant! Avui hem après un munt de coses sobre les dents. Us ha agradat? Doncs no us oblideu de clicar al botó de m'agrada i subscriure-us al canal. Ens veiem al pròxim episodi d'Artitxoc per aprendre encara més coses. Fins aviat! Mua!